Bon dia. Són els últims entrenaments abans de les semifinals que els garrins i garrines disputen avui a la darrera fase dels Campionats de Catalunya universitaris al camp de la Foixarda de Barcelona. Quan passin 10 minuts de les 12, l'equip femení jugarà la semifinal contra la Universitat de Barcelona. La capitana de les garrines, Uchue Chamorro, reconeix que és un rival que els posarà les coses difícils. Un equipo muy duro, que son las que iban primeras en la clasificación, son la UB. Es un equipo muy duro. Si les garrines guanyen el partit contra la UB, es trobaran a la final amb l'equip de rugbi de la Universitat de Girona o el de la Ramon Llull. Pel que fa als garrins, disputen la semifinal contra la Universitat Pompeu Fabra. Segons l'entrenador Clement Esbert Xicot, hi arriben amb bones sensacions. Hemos trabajado mucho de físico para poder llegar a los 7 minutos sin estar cansado y poder hacer un montón de tiempo de juego. La final masculina començarà passats 5 minuts de les 3.